recordeu, amb molts i molts nervis, ara ja no hi ha nervis, hi ha medalls, gent que està apalancada amb les cadires que ja no pot més, i això és perquè tota l'atenció ja l'ho deixava anar. Però no hem acabat perquè ara ens queda la part conjunta, un cant que farem tots junts. Per simbolitzar aquesta unió que tots cantem junts, sisplau, demano que pugin tots els membres, no tots no, tots els membres triats de cada una de les corals a l'escenari, que tenen 4%, sisplau, i també demanaria, avui dic que veníem a fer un concert, hem fet una primera part, on cadascun de vosaltres ha participat i ens ha oferit allò que està preparat per als altres. Recordeu que hem dit que veníem a fer un fort aplaudiment també per als membres del Centre de Recursos de la Selva, des d'aquí, Paco, Gemma, Vanessa. I un d'aquests senyor que tenim allà dalt, que es diu Pep, que permet que tot això funcioni. Sí. I un últim aplaudiment per tots vosaltres que ho feu molt bé.